¿Usted menja molta fruita? Molta fruta, sí. ¿Sobre todo? Sí, ahora cuando estaba corriendo plátanos, muchos plátanos y naranjas. También tenía un poco los gustos un poco molestados y no tenía las mismas ganas de comer, pero plátano es muy importante. Però anava menjant plàtan i taronja mentre corria? Ah, no, eso cuando acaba, cada día bebía primero para reponer muchas aguas y sales y luego comía mucha fruta. Clar, Pero durante el día comía otra cosa. Però clar, a mi se'm fa difícil pensar que si corres 80 quilòmetres cada dia et queda temps per... Exacto. Sí, 70! Oh, és que ens ha corregit abans! Sí, no és el mateix. Són 10 més. Clar, però, és a dir, en quin moment... És a dir, clar, jo estaria 7 dies per córrer en 70. Com pares? Tens temps d'aturar-te per dinar, per fer els àpats? No. Desde la hora que salía, que era a las 6:30 de la mañana o 7 menos pico, salía y corría, paraba solo para el lavabo o en el autocaravana o detrás de los árboles y luego mientras comía, que era cada 2 horas, iba andando, no parava. Alexandra sempre portava aquesta bossa amb les coses necessàries, amb la mascota de l'europeu que promocionava. Agua dentro, un poco de comida, un poco de gel y un poco de tabletas isotónicas y luego el resto me iban dando en los avituallamientos con el autocaravana. I anaves a algun lloc o... Digues. Anaves a algun lloc o eren 70 quilòmetres i una mica menjar? Perquè clar, 70 quilòmetres donen per molt. No, eran 70 kilómetros... Amb sortida i arribada. Sí, salida y llegada. Algunos días como teníamos que era un poco difícil porque teníamos GPS, teníamos 4 mapas y GPS en el coche y luego las señales en las carreteras y todos eran diferentes. Entonces, algunos días tenía que cortar un poco y otros días tenía que dar una vuelta y casi llegar y luego volver, correr 3 kilómetros, volver otra. Era bastante complicado, aparte de correr los 70 quilòmetres. Home, jo calculo que amb 70 quilòmetres devia gastar unes 5.000 calories diàries, 5.000, 6.000, ¿no? De lo que sé, gastaba más entre 4 y 5.000 calorías cada día, pero supongo que los días con mucho calor, que esta vez es en junio tenía temperaturas hasta 46 grados, y luego ahora en julio tenía 6 días con más de 42 grados cada día, entonces supongo que gastaba más aquellos días. Es muy, muy importante, no solo la hidratación es lo más importante, pero luego la comida durante el día, porque perdía kilos al principio y luego no podía seguir perdiendo kilos porque no iba a poder llegar. És més important la preparació psicològica que la física en una cursa d'aquest tipus? Sí, todo es importante, pero al final de todo lo más importante es la cabeza, porque cuando empieza el dolor, el calor, obstáculos diferentes, pueden ser coches, pueden ser la ruta, pueden ser simplemente el dolor y la agonía del cuerpo, todo, las lágrimas, muchos problemas, es la cabeza que corría con mi cabeza, con las pies hacían otra cosa, no sé què. I també una bona salut cardiovascular, perquè hi hauria molta gent que això no podria aguantar, seguríssim. Sí. La calor, la deshidratació, l'esforç, 7 hores impossible. O sigui que ella deu tenir una salut envejable. L'Alexandra és una ultramaratoniana grega que viu a Catalunya, concretament viu a Sant Vicenç de Montalt, una localitat que també quedarà demà afectada pel pas. Sí. Però ella com que va corrent de casa... No té aquests problemes. Mochila Bambas, no así, pero Mochila Bambas y llego a Barcelona. I aquest cap de setmana va acabar de recórrer 2.010 quilòmetres que ha fet per tot Espanya per promocionar l'Europeu d'Atletisme de Barcelona del 2010. Vostès diran, per què 2010? Doncs això, perquè és l'any 2010 que hi ha l'Europeu d'Atletisme. 70 quilòmetres cada dia i els diumenges 30. Quan ell ho va dir el Jordi, va dir, i els diumenges vaig pensar, el diumenge descansava. No, el diumenge corria, però una mica menys de la meitat. El mes de febrer va córrer, però, 34 hores seguides. Van ser 220 quilòmetres ininterromputs. Va córrer la Marató de Palafrugell, la primera que es va córrer a Catalunya, i quan va acabar la Marató de Palafrugell va venir corrents a Barcelona.
on va córrer la Marató de Barcelona. Ja sensació. Ja va venir corrents. O sigui, diu, s'ha acabat aquesta marató, on fan la següent? Ah, ja vinc. Ja vaig corrents. 220 quilòmetres. 220 quilòmetres, però esclar, perquè 220 són, menys 80, són 160, els va fer de Palafrugell a Barcelona. 2 maratons Per més. enllaçar les 2 maratons. Està bé, això, està bé. I la va acabar, I no, i els va acabar. Una altra de les seves aventures és córrer 123 quilòmetres, que són els que hi ha des de Montserrat fins a Ripoll, i córrer, a més, contra un cavall. Sí. I va guanyar. I va guanyar ella! El cavall estava esgotat. Però escolti'm... Un cavall? Això no, aquesta expressió és nova per mi. Que ens expliqui. El año pasado fue el milenario del Abad Oliva. Y ya conozco tanta historia de Cataluña, es buenísimo. Y el Abad Oliva era el abad de, si no estoy equivocada, era el abad de Montserrat y el abad de Ripoll. Sí. Y era muy querido por Cataluña. Y él, me parece que hizo, seguro que no era exactamente el mismo recorrido, porque tenía que pasar por muchas rieras, pero andando él durante varios días entre el monasterio de Montserrat y el monasterio de Ripoll. Entonces, algún día alguien, el verano pasado, me dijo, ¿has hecho alguna vez carrera o has pensado en hacer carrera contra caballo? Y ¡pum! Vino, es buenísimo, perfecto, el siguiente. Però vostè, qualsevol que se li apropa amb una idea així, que en dirien de bomber, vostè s'hi apunta, no? Pobre cavall. Tengo la parte que tengo el cuerpo preparado para hacer estas cosas, mi cabeza tiene muchas ideas, es muy peligroso. Para mí. Sí, no, és perillós que després els seus peus segueixin les seves idees. Sí. Perquè, clar, vostè té idees al cap, però les fa executar els peus, anar corrent. Sí, però luego les cuido mucho. És la cuido més ecològica del món, Clar, no fa servir cotxe. Jo pensava una cosa. Abans, quan estàvem parlant abans d'entrar a l'entrevista, li he dit, en algun moment et vas plantejar plegar? I m'ha dit, llavors ja n'hauria començat. No. M'ha sorprès molt aquesta força mental, no? I a mi també el que em sorprèn és, quan un ve d'un exercici tan intens com aquest, pots parar en sec? És a dir, quan es va acabar aquestes 5 setmanes, una mica tipus... Vull dir, haig de fer 20 quilòmetres cada dia, perquè si no... És a dir, suposo que el cos no se'l pot tallar d'aquesta manera. Es muy importante, porque las primeras 2 semanas o 2 semanas y medias, mi cuerpo tenía, aunque estaba súper preparada con la preparación física, mi cuerpo tenía que pasar por una adaptación física que el cuerpo decía para, mi cabeza decía no, no. Al final la cabeza era lo que seguía, pero la última semana estaba muy bien, no tenía ningún dolor, estaba agotada y cada día más, pero si luego paro en seco, mi cuerpo va a tener problemas porque ya está en moción. Entonces ayer, con toda la organización y dejar mi madre al aeropuerto, devolver el autocaravana a Valls, no podía correr, pero a partir de hoy y esta tarde... Has vingut corrent. Sí, cada